Per parlar del nostre curs sobre grans artistes del Renaixement, he vingut aquí perquè veieu aquesta perspectiva que hi ha just al meu darrere, que fuga a darrere del meu cap. Explicarem quan va començar tot això. Va començar amb Brunelleschi, va començar tímidament amb Giotto i com es va desenvolupar el concepte d'art, de perspectiva, d'imitació, de realitat en el Renaixement. Els renaixentistes retornen a la realitat després de l'art medieval i volen imitar-la envellint-la. Veurem com ho faran. També veurem no només els artistes italians, sinó que també veurem els artistes de Flandes, d'una tradició molt més diferent, com per exemple tota la regió de Flandes i la regió d'Alemanya amb Dürer, amb el Bosco, amb Bruegel, que tenen un art absolutament diferent. Per tant, farem la diferència entre el sud i el nord. Apunteu-vos. Disfrutareu.